Bon dia. Vinc a donar-li les gràcies perquè la paletilla estava on vostè me va comentar. I de paso a pagar-li. No, ni pensar-ho. De pagar res. És gratis, que si no se me'n va poder, Res. Doncs jo volia pagar-li. No, ni pensar-ho. Vale. No. Per favor, no. Pues si porta una parella de bitllets per pagar-li. Si vostè em paga, els poders se'n van. Vostè el que té que fer ara és, si té algun problema, dir-me-lo en total confiança i sense por, que jo sóc una tumba. Quin problema té? Pues ara tinc un altre problemeta, i el problemeta que tinc és que no sé on està la clau de l'heretat de l'Umbria. Ja li aviso la cara i que també avui ve un problema gros. Bé, ja que Rodolfo mos va fer el favor de la paletilla, ella anava molt per allí. I potser sàpia alguna cosa de la clau, era una clau gran, d'aixes velles. Sí. No, això no. Parlarem amb Rodolfo a veure què mos diu. Sembla bé? De categoria. Rodolfo! No dona senyals de vida. Raro. Ara li pagaré i veurà com sí que apareix. Tira alguna monedeta, o si s'aclarís. Mira, Prou, no han de pagar ni pensar-ho. A veure com sí que apareix. Rodolfo! Vos he sentit parlar la clau de la porta de l'heretat de l'Umbria està en un forat de la cadena del gos. La clau està dit Rodolfo en un clot de la caseta de l'os. Rodolfo! Però la trobarem o no la trobarem? Tireu un bitllet de 500 euros i si cal apareixerem davant vostre. 500 euros? 500 euros, un bitllet de 500 euros. El mal és que no em duc jo avui. Demà el portaré. No, demà no, si no em porta ara no passa res, jo ja m'apanyaré comptes amb ell. Tranquil, vostè tranquil. Com ja ha dit on està la clau, vostè va allí i si és correcta la informació que ens ha de tenir. Però està en la caseta del gos, a veure si el gos hem mossegat. No, si no hi ha gos. No hi ha gos? No viu ningú allí ara. Gràcies. Vostè va allí, si està allí la clau, cap problema, ja m'apanyaré jo un rodó. Vale. Moltes gràcies, Rodolfo! Fins a la pròxima! A veure si em plouen de 500. Adéu, ja parlarem tu. Santíssim. Gràcies, Rodolfo!